muchísimo cuidado con las actuaciones que lidere o dirija en la sombra. El passat dia 5, el PP Balear ja va obligar a suspendre unes eleccions internes per elegir el candidat de Calvià. Així i tot, Manuel Onieva va ser ratificat en una assemblea de la Junta Local. Me extraña esta fijación que tienen con nuestro municipio. No sé qué viene, o sí. Es tornen a enfrontar així la direcció regional del Partit Popular amb el Batlle de Calvià i qui es postula per ser el seu successor. Gràcies. Manuel Onieva, l'actual president del PP Calvià, no serà sancionat per la direcció del seu partit a Balears. La directiva autonòmica i la Junta Local de Calvià pareix que han arribat a un acord després de la tensió i les declaracions creuades dels darrers dies. Una tensió que va començar arran de la proclamació d'Onieva com a candidat a la batllia del municipi. Jamás en la vida, des de la Junta Local del Partit Popular de Calvià, se habló de candidato definitivo. Nunca planteamos a la direcció regional tener que tomar decisiones porque aquí queríamos un candidato definitivo. Se presentó lo que acordaron desde un primer momento José Ramón Bauzá y el alcalde Carlos Delgado, que han venido negando sistemáticamente. Per la seva banda, des de la direcció autonòmica dels populars, creuen que sí que s'arribarà a un acord. Si som capaços d'arribar a un acord, arribarem. Si això no fos possible, bé, ja veuríem quina actuació hi ha i en funció d'aquesta actuació, lògicament, serien els altres partits que haurien d'actuar d'una forma reglamentària. Escolti, no està ni dins la meva mà ni dins la mà de ningú actuar d'una determinada forma. Són els altres partits els que han de decidir. Finalment, Manuel Onieva serà proclamat candidat provisional demà en un sopar en què també estan convidats José Ramón Bauzá i Miquel Ramis. Com un acte de plena campanya electoral, va planificar el Partit Popular de Calvià la vetllada d'ahir. Manuel Onieva se va presentar com a candidat a la batllia per al 2011. Per evitar la sanció de la cúpula regional del partit, això sí, Onieva va afegir l'adjectiu provisional a la seva candidatura i l'acte se va presentar com un sopar ja de Nadal per als simpatitzants. Quiero aprovechar mi presencia aquí, sobre este escenario, para dejar muy claro que con la autorización de esta cena de presentación de nuestro candidato provisional, por mi parte, queda zanjada cualquier tipo de disputa, controversia o fricción que haya podido tener con mi dirección regional. Onieva, que va rebre el suport de l'encara batlle, Carlos Delgado, va repassar tota la seva biografia en un discurs de prop de 40 minuts. Va passar de puntetes per la polèmica d'aquests dies, quan va titllar de mentider José Ramón Bauzá, però tot i no tancar la porta d'altres candidats, se va reivindicar com la persona que farà guanyar les eleccions municipals al PP per al 2011. I amb aquest missatge va tancar la seva intervenció quan va fer pujar a l'escenari el seu nebot. Además de lo que os he dicho, créeme que en el 2011 voy a ser alcalde de Calviá, porque soy incapaz de presentarme en casa de este nano y no poder decir, Luis, por fin tu tío ya es famoso. Gracias por todo. Buenas noches y feliz velada. Muchas gracias. La decisió del PP a les Illes que havia assegurat que prendria mesures si se celebrava un acte com aquest, ha optat avui per llevar-li importància al desafiament d'Onieva. D'altra banda, el president del Partit Popular insisteix que s'han complert els estatuts del PP amb el sopar de Nadal de dissabte que el Calvià. Manuel Onieva es va presentar com a candidat provisional a batlle del municipi en les eleccions del 2011. El president popular recorda que les discrepàncies s'han de resoldre a l'interior del partit. No hay que hacer más comentarios en este sentido. Yo creo que al mismo tiempo que en el partido es donde se puede hablar, se debe hablar y es la mejor manera precisamente para tener la máxima información y será en el foro interno del partido donde ese proceso pues seguirá adelante como tiene que ser. Presenta candidatura al marge del Partit Popular. Va ser assessor de Carlos Delgado i es va retirar posteriorment de la política per discrepàncies. Antoni Rami ha recorregut nada en tot el Camp de Mar per conèixer el litoral i promoure el turisme, una de les bases del seu nou partit. Ha anunciat la seva intenció de presentar-se com a candidat a la batllia de la localitat, fora del Partit Popular. El nom de la nova candidatura, Transparència per Calvià. Lo que me hace ilusión después de 30 años de trabajar en el mundo de la administración y de hacer incursiones en el mundo de la política es tratar de poner en marcha una iniciativa que al menos en el ámbito al que puedo llegar, que es sacando unos resultados mínimamente positivos en Calvià, crear un ejemplo de transparencia como en Suecia y de participación como en Suiza.
Rami ha assegurat que no està sol i que confia en la participació ciutadana, que per a ell és vital. De nuestra prioridad número uno es crear y mantener empleo en Calviá y eso se hace haciendo que el producto turístico de Calviá tenga más calidad con el mismo precio, ¿no? Y el ayuntamiento tiene muchos puntos en los que puede canalizar energías para mejorar la calidad del producto turístico, ¿no? La calidad de las playas, la transparencia del agua, y eso tiene mucho que ver con este recorrido de 18 etapas que he hecho por todo el litoral de Calviá. Rami va ser la mà dreta del batle Carlos Delgado durant 6 anys, però finalment aquest va proposar Manuel Onieva com a candidat. Això va provocar la seva dimissió i va afirmar sentir-se traït. El canvi a Calvià és el que anunciarà avui a la baixa Antoni Rami, després de ser assessor de Carlos Delgado i retirar-se posteriorment de la política i dels seus càrrecs en el PP per discrepàncies, avui presentarà la seva candidatura com a independent. Antoni Rami ha recorregut nedant tot el litoral de Calvià des de Cala Nova fins al Camp de Mar. Avui hora baixa acaba la travessia i aprofitarà per anunciar la seva intenció de presentar-se com a candidat a la batllia de la localitat al marge del Partit Popular. Després d'ocupar el càrrec de conseller d'Hisenda, Rami va passar a ser director general de l'Ajuntament calvianer. Es va convertir en assessor i mà dreta del batle Carlos Delgado i el seu nom sonava amb força com a successor. Tot es va girar el mes d'abril de l'any passat, quan Delgado va decidir tornar a presentar-se amb el pretext que volia evitar lluites internes a la formació. Això va provocar la dimissió de Rami, que va afirmar sentir-se traït. Delgado va canviar d'idea un mes després. Es va retirar i va proposar Manuel Onieva com a candidat sense haver-ho consultat a la direcció regional. Rami assegurava que tenia prou suport per convertir-se en president de l'agrupació local, però va perdre les primàries davant Onieva. Ara vol tornar a l'activitat política com a independent. I precisament a Calvià hi haurà l'any que ve una candidatura nova. Qui havia de presidir la Junta Local del PP, Antoni Rami, ha creat una llista alternativa per optar a la batllia del municipi. Es tracta d'una candidatura cívica que amb el nom Transparència per Calvià es va presentar ahir vespre amb un model per governar el municipi calvianer. Rami explica que es pateix una crisi institucional i per això, seguint fórmules experimentals que s'apliquen a Suècia o Suïssa, proposa que els ciutadans participin en la presa de decisions de l'administració pública mitjançant referèndums i internet. Segons Antoni Rami, aquestes polítiques de transparència i participació han demostrat l'eficàcia en favor de l'honestedat pública. En el capítol d'estalvi proposa una reducció del nombre d'assessors a 10 o 12 i una paga màxima per als regidors de 1.200 euros mensuals. Creemos que nuestros nietos merecen este esfuerzo por mejorar la forma de gobernar este país y porque creemos que la transparencia, la participación son las herramientas con las que podemos darle la vuelta a los casos de corrupción y a los casos de despilfarro que están arruinando este país. I el segon municipi més important de Mallorca, en nombre d'habitants i de pressupost, a Calvià, el partit polític ja es preparen per a les eleccions. A succeir Carlos Delgado, mentre que el PSIP, la decisió ja està presa. A més, ha sorgit de les files populars una nova alternativa. Antoni Rami ha deixat les files del PP i ha creat una llista alternativa per optar a la batllia de Calvià. S'anomenarà Transparència per Calvià. Rami vol seguir les fórmules que s'apliquen a Suècia i Suïssa i proposa que els ciutadans participin en la presa de decisions de l'administració pública mitjançant referèndums o internet. Creemos que nuestros nietos merecen este esfuerzo por mejorar la forma de gobernar este país y porque creemos que la transparencia, la participación son las herramientas con las que podemos darle la vuelta a los casos de corrupción y a los casos de despilfarro que están arruinando este país. Dins el Partit Popular, el president de la Junta Local convocarà eleccions primàries per elegir el candidat que optarà la batllia. Entre les candidatures sona el nom de Teresa Martorell, actual tinent de batle, i també es parla dels regidors Joan Tomàs i Bartomeu Bonafé. El Partit Socialista ja ha escollit candidat, serà Alfonso Rodríguez, qui no ha trobat competidor en el seu camí. Rodríguez ja dissenya el programa electoral amb l'objectiu clar de desbancar el PP després de 8 anys de govern a Calvià.
Menys d'un mes, el Comitè Local del Partit Popular convocarà unes eleccions primàries per triar el candidat a les eleccions de l'any que ve. Aquesta vegada la convocatòria té el vistiplau de la direcció del partit. Manuel Onieva, president de la Junta Local, assegura que si el PP torna a guanyar s'hauran de prendre decisions dràstiques per canviar la situació econòmica del municipi. A Calvià aquesta legislatura ha estat molt convulsa, en especial pel Partit Popular. L'elecció d'un cap de llista per les properes eleccions no ha estat la causa. El primer que es va postular va ser Antoni Rami. Després, Carlos Delgado, tot i haver renunciat, va dir que continuaria. Llavors s'anunciaren unes primàries que la direcció del partit va anul·lar i des d'aquell moment Manuel Onieva va ser nomenat precandidat. Ara es tornen a convocar unes primàries, molt de truí, en molt poc temps. Jo sempre vaig dir que faria primàries. I jo vaig demanar si hi havia cap problema perquè nosaltres féssim aquí un procés assembleari per tirar el nostre candidat, perquè el que havia promès m'ho van dir que no havia cap problema. I així va ser. Hem iniciat aquest procés. En principi, pues, se presentaran fins ara, que jo sàpiga, dos candidats. Sembla que els militants del PP calvianer hauran de triar entre Onieva i Teresa Martorell. I per ara no pareix que hi hagi possibilitat per fer una llista única. El que sí sembla cert és que qui sigui Val haurà de prendre decisions importants per salvar la situació econòmica. Clar, si tu tens un pressupost i els ingressos no són els que són perquè hi ha una situació de crisi de fora, pues, per tu poder arribar als serveis que estàs donant només tens dues opcions. A, pujar els impostos i poder equilibrar els servicis, o si no vull tocar els impostos el que haurem de fer serà rebaixar els servicis, no? El procés per presentar les candidatures ja ha començat i romandrà obert fins dia 8 d'octubre.